Hola, hola! Jo em dic Gemma i això és un nou vídeo de Català Fàcil. Bien, voy a comenzar este vídeo con una reflexión que quiero hacer aquí, pero que también haré por Instagram. Y es que quizás muchos de vosotros no sabéis cómo funciona YouTube. Pero si vosotros no sois participativos en un canal, YouTube se olvida de ese canal, ¿vale? ¿A qué me refiero con esto? Bueno, este último mes he estado un poco perdida, me he desaparecido de aquí de YouTube porque me he sentido un poco triste, entre comillas lo pongo porque es un sentimiento más bien como de ver que no ha valido la pena lo que he intentado hacer últimamente. En estos casi 3 meses que llevamos de confinamiento, durante el primer mes y medio aproximadamente, estuve haciendo vídeos, 2 vídeos a la semana, y estos vídeos no han tenido una visualización ni una interacción efectiva. Yo estaba dedicando mucho tiempo a crear estos vídeos porque tienen mucho detrás desde crear el guión, editarlos, todo esto invierto mucho tiempo en ello y no estaba viendo ningún tipo de reacción. Y entonces por eso decidí parar, porque quizás llegué a la conclusión de que quizás los temas no estaban siendo de interés para ustedes, quizás no eran temas que de verdad les interesasen, y por eso paré. Y ahora quiero retomar con este nuevo vídeo no solo una nueva temática que no habíamos visto hasta ahora, sino una nueva dinámica quizás de contenidos que son como más, intentaré que sean con menos edición, y aparte de todo esto intentaré que sean temáticas que os interesen. Pero por favor, lo que sí necesito es saber, después que ustedes ven un video, si ese video les ha sido de interés o si les ha servido esa información que yo les he dado. Porque si vosotros no me dejáis vuestro comentario diciéndome, está bien, este tema me interesa, o no, este tema no me interesa, otra cosa, o te sugiero que hagas esto, para mí es muy difícil saber qué es lo que de verdad a ustedes les interesa. Y bueno, para no alargarme más en esto, daros las gracias a los que siempre habéis estado ahí y a los que no, os invito a participar para que esta comunidad siga creciendo y sigamos siendo más los Catalan lovers que nos encanta este idioma. Comencemos con el vídeo de las plantes. Bé, com us he dit, farem o coneixerem algunes plantes, veurem les que jo tinc aquí a la terrassa. Com us he dit, aquest vídeo tindrà poca edició. I si això us agrada, recordeu deixar-me als comentaris la vostra opinió. Bé, començarem per aquesta planteta que està aquí. Totes aquestes són plantes aromàtiques i, com sabeu, les plantes aromàtiques serveixen per cuinar. Aquest d'aquí és el romaní. D'acord? Potser algú el coneix, el que no el conegui que sàpiga que això serveix per cuinar. I aquí es troba molt a la muntanya i als camins rurals. Això és romaní, d'acord? Aquesta d'aquí és la farigola. Aquesta està una miqueta seca perquè ja ha començat la calor i sol secar-se amb el sol. Bé, aquest d'aquí és molt típic a la cuina. Això és julivert. Aquest d'aquí creix molt. Inclús podríem dir que és una mica invasor. Això és l'orenga, o l'orenga, millor dit. Recordeu que si està apostrofat, es diu apostrofat. I no seria l'orenga, sinó seria l'orenga. Aquesta està una mica seca també perquè ja ha començat la calor, però això és menta. Aquestes són les plantes aromàtiques que tinc jo. Aquí tenim un taronger. Com vegeu, aquí hi ha alguna taronja petita que està creixent. I això és un taronger. Com vegeu, al costat del taronger tinc una planta ornamental, senzilleta, és per decorar només. I al costat, aquí,
tinc una molt bonica. Ara ha perdut les flors perquè ara comença la calor, s'estan en la primavera ja. Però fa aquesta flor blanqueta, que fa molta olor. No sé si coneixeu com es diu en castellà, però en català es diu jassamí. És molt bonica, el que passa és que potser és una mica delicada. Aquí tinc un aloe. I bé, aquesta és molt reconeguda, no crec que sigui. No crec que hagi de presentar-la gaire. Aquestes flors d'aquí són flors, com vegeu. Aquesta, pels que us agradi la jardineria i les plantes, com vegeu, tenen molta fulla. Aquestes potser són més petites perquè les tinc aquí. Però aquesta planta, no sé si es nota gaire, però té la fulla una mica peludeta. I és gruixuda, la fulla, no és fina. Això fa que sigui una planta que aguanta molt la sequera. D'acord? I fa unes flors molt boniques, així com fa unes boletes de flors. Aquesta ja s'està penjant una mica, però fa una flor molt bonica. Aquestes es diuen geranis. I jo les tinc perquè de veritat que aguanten molt i són molt, molt agraïdes. Aquí al costat d'aquestes flors tinc una altra planta aromàtica. Aquesta d'aquí, a veure si trobo alguna, aquesta, que la pugueu reconèixer. Aquesta també es fa servir per cuinar. I era molt típica entre els romans. No sé si sabeu de quina planta parlo. Això és un llorer. I aquestes fulles, quan les traiem, les posem a secar i les fem servir per cuinar. Tenen molta olor i deixen un gust als estofats molt bo. Aquí al costat del llorer tinc una altra planta ornamental que es diu fotínia. Fotínia és el nom científic. Però aquí al costat de la fotínia tinc un llimoner. El llimoner no fa llimons, fa llimones. La fruita que fa el llimoner en català és femenina i és la llimona, no és el llimó, d'acord? És la llimona. I aquí, per acabar amb la meva terrassa, tenim aquesta planta que és una planta crassa, d'aquestes que són gruixudetes i no tenen flors, sinó com tronquets. Això és un clavell que està una mica pansit, és que la calor ja està fent de les seves. Aquesta és una altra també crassa. I aquí tenim a la planta estrella de la terrassa. Aquí tenim les fotínies. Aquí tenim... Hola, Ori! Això és una olivera. D'acord? L'olivera, com el nom ho diu, fa olives. I bé, això és tot el que tinc jo a la meva terrassa. Bé, i això és tot. Espero que us hagi agradat aquest tema. Si voleu que faci un altre vídeo més llarg amb més varietat de plantes, de flors i fruiters, deixeu-me els comentaris i potser vaig al Jardiland o al Bordes a fer un vídeo només d'aquest tema, que a mi m'encanta. Ens veiem en un proper vídeo i recordeu donar-li m'agrada si us ha agradat i subscriure-vos si voleu seguir aprenent amb mi català. Adiós, en català, adeu!